cadenes actualment de multinacionals d'alimentació tenen ocupat tota aquesta cadena de producció. En definitiva, el dret a l'alimentació és un dret fonamental que està basat en el tema de la Declaració Universal dels Drets Humans. Aquesta situació actual de la globalització en la producció d'aliments comporta una sèrie de dades negatives que anirem a analitzar. Per una part, tenim 3.000 milions de persones que viuen en zones rurals. És quasi, no dic, però deu ser el 40% de la població que viuen en zones rurals. Cada vegada penseu que es perd més les zones rurals i la gent va viure a les grans urbes. I, de fet, aquí, a l'estat espanyol i a Catalunya, l'Espanya vacia o la Catalunya buida, doncs estan cada més en lluita perquè cada vegada hi ha menys persones que estan vivint en zones rurals. I, a més, una data molt important és que el 85% de les finques agrícoles tenen menys de 2 hectàrees. Tot i l'acaparament de terres que ja veurem posteriorment per fer grans superfícies de producció, tot i així que no han pogut trencar, diguem, aquesta tendència que la gran part de les finques agrícoles són treballades per agricultura familiar i tenen menys de 2 hectàrees. Bé. Davant d'aquest canvi de lo que és una alimentació lògica perquè tothom pugui menjar a lo que és una especulació dels aliments i unes produccions en molt poques mans, hi ha una intencionalitat política claríssima. No es don perquè si això no... Hi ha una tendència política a crear aquest sistema. John Ball va ser el secretari d'Agricultura dels Estats Units l'any 1981 al 85. Secretari d'Agricultura del ministre d'Agricultura dels Estats Units. I deia: aleshores, alguns països en vies de desenvolupament per tornar-se autosuficients en la producció d'aliments ha de ser un record del passat. Ens podrien estalviar diners important els aliments als Estats Units. Està claríssima la intenció. George Bush, que també el deveu conèixer, l'any 2001, deia que és important que la nostra nació cultivi productes alimentaris per poder alimentar el nostre poble. S'imagina un país que no pogués cultivar aliments necessaris per nutrir el poble? Seria una nació sotmesa a la pressió internacional. Seria un perill, una nació en perill. És per això que quan parlem d'agricultura als Estats Units estem parlant d'un veritable problema de seguretat nacional. Ells ho tenen claríssim. Ells et diuen, no facis el que jo faig, sinó fes el que jo et dic als països que tenen que tancar els seus arancels i deixar entrar els productes agrícoles als Estats Units. Al cap d'un any, George Bush igual deia que els nord-americans no es poden menjar tot el que produïm. L'accés als mercats exteriors és crucial per a la supervivència dels nostres pagesos i ranxers. Nosaltres volem vendre el nostre bestiar, la demòria i els fesols i la gent que en el món necessita menjar. I critica, tot i això, critica les barres proteccionistes que impedeixen a nivell mundial a tots els altres països l'entrada dels seus productes alimentaris. Però ells sí tenen unes estrictes barreres proteccionistes. Una altra vegada diuen que no fem el que ells fan, sinó el que ells diuen que fem, no? Peter Roset, un docent de la Universitat de Berkeley, deia que el principal atemptat contra la seguretat alimentària és el monocultiu, que hem començat a anomenar abans, que són grans extensions de terres que estan bàsicament en producció no pels productes que necessiten l'alimentació local del lloc on se produeixen, sinó per l'exportació. Definitivament, els països del sud, molts d'ells, Àfrica, Latinoamèrica i tal, perden la capacitat d'alimentar-se, ja que destinen les millors terres per cultius a l'exportació. Veurem posteriorment molts exemples d'això. Jan Ziegler, que va ser relator especial de la ONU sobre el dret de l'alimentació, també més o menys parla d'aquest tema i diu que està sorgint un model de comerç on els països industrialitzats dominen la producció dels aliments bàsics. I parlem aquí dels grans bàsics. També aquest és un concepte que després desenvolupament. Arròs, moresc, blat i després la llet, la carn, etc. Mentre els països més pobres no produeixen això perquè els tenen que importar, perquè el primer món produeix amb excés i en canvi produeixen el que diem els nostres sobretaules, no? Que seria el cafè o el cotó o les flors, i que per vendre-les tenen que pagar els arancels que tenim els països del nord, que ens diuen que els països del sud no han de tenir perquè tenen que estar obligats a l'entrada dels nostres productes. I aquests arancels els han de pagar i a damunt tenen que comprar els seus aliments. Veieu la diferència entre els països pobres i els països rics. En definitiva, aquest model està provocant una destrucció de l'alimentació local, està creant un concepte que cada vegada està més visible a la nostra societat, i ho sabreu, els aliments a quilòmetre zero, aquests que serien els aliments de llarg recorregut, i a més s'han creat tota una xarxa molt eficient a nivell polític, també jurídica, econòmica, per assegurar que totes aquestes empreses que es dediquen amb aquest negoci d'aliments de llarg recorregut puguin tenir els recursos naturals perfectament a la seva abast per produir els aliments.
Ara veurem alguns exemples de com en el tercer món, en països en desenvolupament, està causant aquest tipus de model. Fixeu-vos, les persones que estan patint fam segons la FAO des del 2008 eren 850 milions, el 2010, 925 milions, el 2019, 821 milions. Puja, baixa una miqueta, per exemple, està al voltant dels 1.000 milions de persones. La desnutrició crònica, que és la que us deia abans, aquella que aquells crios que estaven menjant amb un estar colent no moren directament, però sí que possiblement a conseqüències d'aquesta subalimentació, mata anualment a uns 32 milions de persones. Per altra banda, un altre concepte important és que el 80% dels 1.200 milions de persones més pobres del món són precisament possibles productors d'aliments, són camperols. És a dir, avui dia el ser camperol implica pobresa. Ser camperol amb agricultura familiar, amb agricultura de poca superfície o d'una superfície mitjana, no de multinacionals com després veurem. I el 78% dels nens menors de 5 anys que estan desnutrits viuen precisament en llocs on hi ha excedents alimentaris. Són llocs del tercer món que produeixen els aliments per exportar al primer món, però que no són per ells, no els poden menjar. En definitiva, els aliments van on hi ha necessitats. No on hi ha necessitats, sinó van on hi ha diners. Estan produïts per poder especular bàsicament. Argentina, per exemple, la introducció 2002 dels OGMs, organismes genèticament modificats, el 1996, produïa aliments per uns 300 milions de persones. Eren 36 milions de persones i produïen per quasi 10 vegades la seva població, però el 47% de la població eren pobres i tenien problemes de desnutrició. Un país que produeix per 10 vegades la seva població i no la pot alimentar. Això és el que significa el pas dels organismes genèticament modificats. Quan moltes de les terres que estan produint els aliments locals passen a produir uns aliments per la cabanya ramadera del nord, etcètera, etcètera. L'Argentina, el 2010, aquesta plataforma Arbore va calcular que hi havia uns 22 milions d'hectàrees de soja OGM, o genèticament modificada, de l'empresa Monsanto. Què és aquesta soja genèticament modificada? Monsanto té una patent importantíssima, ara Monsanto no existeix perquè se la va menjar Bayer, però té una patent d'un famós herbicida que és el més important en aquests moments en el món, que és el glifosat. De nom comercial Roundup, si molts ho recordeu o el sentiu parlar del Roundup. Bé, el 1996 hi havia 13,9 milions de... van utilitzar 13,9 milions de litres de glifosat perquè al ser la soja resistent al glifosat podia estirar a matar les males herbes, però el glifosat no li... a la soja no li passava res, resistia perfectament al glifosat. I el 2010, 14 anys després, en vez d'haver-hi 13,9 milions de litres, van utilitzar 200 milions de litres. Aquella famosa frase de que els ser genèticament modificats i que resistia al glifosat s'evitarien els tractaments amb l'herbicida és mentida, al contrari. I ells venen el PAC, venen la soja genèticament modificada, el glifosat i el glifosat. Per tant, és un negoci rodó per aquesta empresa. El 2019, en vez de 13,9 milions, de 22 milions, hi ha 191 milions d'hectàrees a nivell mundial, 191,1 milions d'hectàrees a nivell mundial amb plantacions genèticament modificades. Pot ser del Bacillus thuringiensis, pel tema del morès, pot ser de la soja, etcètera, etcètera. No solament de la soja, de tot, però són 191,1 milions d'hectàrees que estan plantades amb productes o amb material vegetal genèticament modificat. I a Espanya, a Catalunya i a l'Aragó són els dos països on hi ha més, hi ha 100.000 hectàrees de morès Bete. Bete és Bacillus thuringiensis. Bacillus thuringiensis és una bactèria que és paràsita de l'intestí dels lepidòpters. Llavors, totes les larves dels lepidòpters que afecten el morès, quan mengen el morès estan menjant l'insecticida perquè el genoma d'aquesta bactèria està incrustada, cosa que no pot ser de manera natural, sinó està fent en el laboratori, incrustada al genoma del morès. Per tant, és com si mengessin aquesta bactèria. Clar, això té molts problemes perquè quan floreix, etcètera, hi ha contaminacions amb plantacions que no estan genèticament modificades i és tot un lío impressionant. Però perquè veieu que tot el tema aquest dels productes genèticament modificats està a escala mundial amb uns nivells increïbles, cosa que no és molta informació. Un altre pas important de que alguna cosa passa serien els tractats de lliure comerç que després els desenvoluparem. Mèxic tenia un tractat de lliure comerç amb Estats Units en 1994, el 2001.
Després, el 2001, es van fer una valoració com havia anat aquest tractat de lliure comerç i es va donar en compte de que l'exportació en un país productor, bàsicament, i un país molt més agrícola que els Estats Units, doncs havien importat un 8% més havien exportat 8% més, però havien importat un 44% més aliments. D'importacions s'havien importat 200% més a carn de vedella dels Estats Units a Mèxic, 300% més a carn de porc dels Estats Units a Mèxic. Importaven ara oleaginoses, moresses, tot el que estan produint perquè les cabanyes ramaderes al nord d'aquests Estats Units tinguessin el pienso necessari. El preu del moresc al pagès s'havia reduït a Mèxic un 50% i a part el consumidor li havia augmentat un 279% més. És a dir, el pagès, quan venia el seu moresc, rebia un 50% menys, però el consumidor de Mèxic, quan el comprava, pagava un 279% més. El resultat era que 15 milions de pagesos van quedar exclosos del mercat amb aquest interval de 1994 al 2001. Ho dic perquè amb el TTIP i totes aquestes tractats de lliure comerç que pretenen fer Estats Units en Europa ja té unes històries en Mèxic i en tota Latinoamèrica molt greus. Bé, aquí teniu un munt de fotografies, excepte del mig, que parla una miqueta del despilfarro que estem fent en el primer món, perquè o no tenen el calibre desitjat o perquè no caigui el preu, es destrueix molta quantitat de fruita alimentària que també s'ha subvencionat per la seva producció i ara s'ho subvenciona la seva destrucció. I també tenim un altre concepte molt important, és que la pobresa i la fam se feminitza i s'infantilitza. Els sectors més dèbils són les dones i els nens. I per poder entrar en una producció agrícola, primer el pagès necessita tenir una mica de diners, necessita poder invertir, cosa molt difícil en el tercer món, sobretot si ho estan passant molt malament, ja ho he vist a nivell de fam en molts llocs en els que són teòricament productors aliments. Doncs aquí a l'esquerra teniu una piràmide on t'explica una miqueta la distribució i la possessió dels diners, la piràmide de la riquesa global. Bé, el 0,7% de la població mundial té més de 1 milió de dòlars. El 45,2% de la riquesa només el 0,7% de la població mundial. El 7,4% de la població mundial té el 39,4%. Ja podeu veure que aquí ens arribem quasi al 90%. O el 80%. El 21%, el 12,5%, i el 71% de la població mundial viu una més amb el 3% de la riquesa. D'acord? Qui pot invertir en agricultura? Aquesta gent d'aquí, que és el que ho està passant realment malament, no? Qui pot invertir en agricultura són les multinacionals i les empreses que tenen quasi el 50% de la riquesa. I aquests inverteixen aquí per produir aliments que vagin aquí dalt. Però aquesta gent d'aquí no té cap capacitat d'inversió en agricultura. Primer han d'invertir en comprar les llavors, en comprar els fems, els piensos, en comprar... Exacte, no tenen diners. Per tant, l'agricultura ho està passant molt malament si no tens capacitat d'inversió. Els ingressos a nivell mundial de 1960 i el 2005 del 20% de la relació més pobre i el 20% més ric, el 1960 era 1 a 30, el 2005 era 1 a 45. Vosaltres sabeu que cada vegada està sortint més a la premsa, en les empreses, la gran diferència que s'està donant cada vegada més entre el treballador d'una empresa i els alts directius. Bé, això és una referència que també passa amb el tema de l'agricultura. Segons Oxfam, l'any 2017, el 82% dels diners que es van generar en el món van ser només per l'1% dels més rics de la població global. I actualment 80 persones més riques al món tenen la mateixa riquesa que 3.500 milions de pobres. Per tant, la riquesa cada vegada s'estreny més, la té menys gent, però és més rica i la pobresa cada vegada la té més gent i és més pobra. Bé, entrem en el tema de les subvencions. Els països rics. La Unió Europea subvenciona un 40% de la producció i els Estats Units un 25% de la seva producció agrícola. I produeixen les subvencions a l'agricultura als països pobres. El primer és que quan un país rep ajudes al Fons Monetari Internacional o al Banc Mundial, el primer que li diuen és que no té que subvencionar l'agricultura. Ni l'agricultura ni res. En canvi, nosaltres sí la subvencionem moltíssim. De fet, això té unes conseqüències. Àfrica subsahariana, abans importaven el 80%, eren autosuficients, i ara importen el 80% dels aliments. I exporten el 80% una altra vegada flors, cacaos, cafè, biocombustibles, tot això no és per alimentar la seva població. Però és el que nosaltres necessitem. De fet, aquestes conseqüències són tan importants com que estem a dia 26, fa 7 dies, el país parlava de que una bruna tremenda estava a punt de produir-se al Iemen, Nigèria, Burkina Faso i Sudan del Sud. Recordeu, això és un crimen, perquè estem parlant de que s'està prenent 10 vegades la població
a nivell de la població mundial moltíssim és el que necessita i per la gent que es pot. Per tant, que avui dia se produeixi una sembruna sense que s'actuï immediatament i que ningú li importi que la gent se mori a Àfrica o a Sud-amèrica és realment un crim. La política a la Unió Europea sobre aquestes subvencions a l'agricultura ha canviat moltíssim, però segueix sent molt alta. Avui dia no es podria donar una agricultura, si nosaltres, la Unió Europea, tallessi la subvenció a l'agricultura, al cap d'un mes l'agricultura, a menys a l'estat espanyol, d'Itàlia, Grècia, etc., estigui totalment arruïnada. Per tant, és absolutament necessària per poder produir els aliments. Després veurem quins efectes té això. Pagaments se'n fan un munt, ajuts un munt. Hi ha un munt de conceptes pel qual s'ajuda. La major part ja no són ajuda directa a la producció, sinó que són uns ajuts verds que li diuen que és, per exemple, quin teniu compensació en zones amb limitacions naturals específiques, gestió sostenible de zones humides, apicultura per millor de la diversitat, etc. Aquí veieu, agricultura ecològica, reclamament, però al fi i al cap el que és veritat és que el productor agrícola rep quantitat de subvencions per poder produir amb uns nivells de costos baixos, que impedeix que els països del tercer món ho produeixin amb ajuts. Un dels exemples de com se pot tirar a un país que és un gran productor, en aquest cas Haití, que era un gran productor d'arròs, es pot tirar a la misèria en la producció agrícola, és aquest. Haití tradicionalment era autosuficient d'arròs i inclús exportava arròs. Penseu, si recordeu, alguns teniu conceptes històrics una mica de no fa gaire, el 1986 va marxar el gran dictador, el baby doc, que era Jean-Christine Duvalier. Quan va morir el dictador, als Estats Units, el Comunitari Mundial i el Banc Mundial van condicionar el que va pujar després, que era un capellà jesuïta, Jean-Bertrand Aristide, va pujar a la presidència en unes eleccions i li va dir que per ajudar-los el Fons Monetari Internacional li donaria uns préstecs, però un entrevestem amb els arancels. Tindria que eliminar a Haití els arancels, és a dir, el pagament que s'ha de fer per importar productes agrícoles. Per tant, tenia que obrir les seves fronteres a les produccions internacionals. El 1994, Haití redueix els arancels al 50, al 3%, al 3% és una ridiculesa. I a l'ajut de l'arròs als Estats Units era en aquells moments el 34% de la producció, és a dir, el cost de producció li donava un 34% d'ajuts. Bill Clinton, en una reunió que van tenir al Congrés de Diputats amb el lobby dels productors d'arròs, va autoritzar les exportacions massives d'arròs a preus molt subvencionats a nivell de Dublín per sota del preu dels Estats Units, amb aquests ajuts del 34%. Total, el 2008, Haití importava 243.000 tonelades d'arròs quan havia sigut un país autosuficient en alimentació i un país que exportava molt d'arròs és un país dels més pobres al món on se passa més gana. Aquesta és una de les estratègies que utilitzen amb el tema de les subvencions per produir dependència amb els països que tenen o que han tingut una certa auge en la producció d'aliments. El dúmping als Estats Units, el veieu aquí, segons els Estats Units i l'OCDE, venen el blat un 40% per sota del seu preu de cost, el moresc un 30%, la soja un 30% i el cotó un 56%. És evident que en les produccions dels altres països no podem competir mai amb el preu subvencionat dels productors nord-americans. Si a damunt tenen que obrir les seves fronteres sense fer pagar impostos per retar els seus productes, sinó que els exigeixen que les obrin, per poder entrar gratuïtament en aquells països, el que estan fent és enfonsar les produccions locals dels pagesos que estan produint l'alimentació local en aquests països. Realment amb això hi ha una gran especulació en bolsa. Se parla de que el 60% de les 7 properes collites al blat, en aquest cas serien del 2021, 2022, 23, 24, 25 i 27, ja estan vengudes en fons especulatius. Ja estan vengudes abans de produir-se, amb valors de futur. I això és un problema que, igual que el petroli, que també passa que hi ha una manca d'oferta, sinó que és una especulació absolutament virtual. És fons d'inversió, compren les collites que estan depenent amb els propers anys, ja les estan venent a la bolsa de Chicago, a la bolsa de Nova York, etc. I tu pots comprar una part de tonelades del que se'l produirà el 2025, per exemple. Això diu l'especulació de valors. Els centres d'especulació més importants, ja he dit, bolses de Chicago, Nova York, Londres, on hi ha les bolses més importants. Especuladors. Goldman Sachs, JP Morgan, Bank of America, Credit Suisse, Deutsche Bank, Rabobank, i a Catalunya hi havia la Caixa Catalunya, tots sabeu que va estar comprada per... És un exemple, tots els bancs ho estan fent. Per aquest exemple vam viure de prop molta gent d'aquí, a Tarragona, que teníem la nòmina a la Caixa Catalunya. ¿Vale? Bé, el dipòsit, o a Catalunya Caixa, era
amb bons de 1.000 euros tu podies comprar bons on t'hi posi el 100% natural que anaven a comprar a sucre, moresc i cafè. Llavors tu inverties aquí a l'oficina de casa teva on tens la teva nòmina i t'anarà bastant tranquil·la perquè et donia un rendiment. Cada vegada que pujava el preu del moresc, literalment matava a gent que estava en el límit de la pobresa i que si li pujaven el preu ja no podia comprar el moresc. Però la gent d'aquí això no se'n donava compte. Llavors, ojalà jo tinc un rendiment, m'havia uns beneficis i inverteixo en aliments. Va ser tan dura la resposta que vam tenir que al cap d'un mes la Caixa, Catalunya Caixa, va treure aquests bons, aquesta inversió, aquest dipòsit, i va dir que mai tornaria a ofertar uns dipòsits aquests. Per això és una de les coses que tenia una opció a fer, diguem, amb tots els bancs, amb aquest tema d'especulació dels aliments. Altre tema són les grans empreses, les multinacionals. Cargill és una empresa que no coneix ningú, és una de les més importants del món amb el tema d'aliments, es va fundar el 65, factura una barbaritat, està present a 66 països, és l'exportador d'importador més gran del món de grans bàsics, però té altres coses, finances, cosmètica, etc. És molt curiós perquè no cotitza en borsa, per tant és molt difícil tenir informació del més gran, diguem, especulador d'aliments. Ha estat al punt que el 2008 la Comissió Europea va ordenar els corcolls a les oficines de les empreses amb una investigació sobre comerç i distribució de cereals, aquí a Europa. I el 2009 Hugo Chávez, a Venezuela, va expulsar diverses plantes de la filial de Cargill perquè violava el tema de les lleis locals que garantia l'accés a la població als aliments de qualitat i baratges. I estava participant en aquest boicot terrible que ha tingut aquest país des que va pujar Hugo Chávez i els chavistes. Perdó. La producció i el comerç de grans bàsics, bàsicament, qui més treballa amb aquest tema i els problemes són aquestes empreses, Cargill, Ashley Bunger, que controla el 90% dels mercats a nivell mundial, dels grans bàsics. Les llavors, hi ha 10 empreses multinacionals que controlen quasi el 67%. Els OGMs, organitzacions genèticament modificats, els transgènics, Monsanto, que ja no existeix, Novartis, Bayer, i Syngenta, que controlen el 100%. Agroquímics hi ha 2 multinacionals que controlen el 89%. I la cadena alimentària de llavors, fertilitzants, elaboració, distribució, compra, el detall, etc., 30 multinacionals controlen el 100%. És a dir, la concentració de poder que hi ha amb el tema de la cosa més bàsica que té l'ésser humà, que és l'alimentació, és impressionant amb aquest sistema neoliberal. Això també ha de ser conscients. Bé, control de marques. Unilever, per exemple, que és una empresa que algú s'haureu sentit, doncs té el Flora, Marina, Magno, Marionesa, Hellman, bueno, té un munt. Aquí és una petita exemple que pot fer. Cali té Kraft, i Kraft té tot això d'aquí i moltes més. Això és un petit escull. Nestlé també és Cargill. Jo no sé si ho sé, però també és Cargill. El Nestlé va fer un escull, el Mickey Bar, tot això també és Cargill. Sara Lee també és una empresa d'un munt. Alimentament d'unes i la concentració de totes aquestes mils de marques que trobem als supermercats també està en molt poques mans. Hi ha una frase que diu, que va fer famosa fa un temps, que de quan Oliver consumeixes, perquè si tu mires el rebost a casa teva o a la nevera... Gonçal, perdona. Oliver, increïble. Gonçal, pots tirar una mica enrere? Perquè hi ha hagut una estoneta que s'ha tallat, una diapositiva o així... Si pots tirar un parell d'idees enrere, si us plau. No tant. Aquí? Ves, sí, aquí al final del Cargill, la part final del sí, d'això que dius que està tot concentrat. Et sentim molt fluix, Gonçal. Sí, és que no hi ha cridaré més, però deu ser un problema del meu ordinador. Vale? Ja cridaré més. Ens sentiu ara millor. Sí, sí. Vale. No, que aquí posava un exemple de com se concentra tant la producció, el comerç, els agroquímics, les llavors, els transgènics, la cadena alimentària, se concentra en molt poques empreses a nivell mundial. És a dir, hi ha una piràmide molt ben feta de la qual no som coneixedors nosaltres, però que si vas a mirar els productes que sí coneixes, que tens tu rebost a casa o al supermercat, doncs compte que també pertanyen a aquestes grans empreses. Cargill, l'emprat d'ella, doncs, el que és marca Cargill, un munt de productes són Cargill. Nestlé són Cargill també. Sara Lee, Unilever, etc. I ara posar un exemple de lo que tu pots tenir a casa teva d'Unilever. Detergent Skip, la Nocilla, el Star Lux, els gelats Frigo, tal, imaginar-se. Les galetes Flora, la mantequilla Tulipan,
el que vulgueu, penseu, tot això és d'una empresa que no és de les més grans del món, és Unilever, però és una empresa important, i a més ja això és una petita part del que tenen. Per tant, tota aquesta mena de diversitat que sembla que hi hagi en el mercat és mentida, està en molt poques mans. Per això poden produir crisis alimentàries en especulació, crisis alimentàries que no són reals, com la que va passar el 2008. Va ser una crisi fictícia, que va afectar molt, sobretot a Europa i als Estats Units. Per què vaig jugar amb aquesta crisi? Bé, perquè hi havia un tema que era l'utilització dels grans bàsics per fer combustible, d'acord? Per fer el gasoil aquest nou, etc. Després veureu el tema dels grans bàsics, que és molt important perquè és la base de l'alimentació a nivell mundial. Un increment dels preus a les matèries primes, a l'escalfament global, un canvi que també veurem en el patró del consum alimentari, que sobretot els països del nord estem fent d'una forma molt sobtada i molt ràpida, l'especulació en borsa, els fons d'inversió, etc. Bé, doncs durant tota aquesta crisi del 2007 al 2008, aquestes empreses com Nestlé, en vez de tenir crisi, van augmentar els seus beneficis un 59%, Unilever un 38%, Monsanto un 120%, Bayer un 40%. És a dir, totes aquestes crisis fictícies o reals són una benedicció per a aquestes grans multinacionals perquè especulen i creixen amb els seus beneficis. Paral·lelament amb això hi ha un tema de terres, seria el tema de l'acaparament de terres. Què és l'acaparament de terres? Que es va iniciar d'una manera sobtada i molt forta, sempre hi ha hagut, recordeu la United Fruit and Company a Latinoamèrica, no? On s'adonyava de terres a Costa Rica, a Guatemala, etc. De fet, a Guatemala va financiar el cop d'estat contra Jacobo Arbenz perquè va fer un militar que va fer bastant progressista una reforma agrària, com a ell li va tocar una sèrie d'interessos en la possessió de les seves terres, doncs va financiar un cop d'estat contra Jacobo Arbenz, d'acord? Bé, doncs aquest acaparament de terres que és el control, ja sigui mitjançant titularitat, arrendament, concessió, contractes, quotes o de poder general de quantitats de terra més gran del que localment és normal en aquella zona per una persona d'entitats públiques. Per tant, són grans extensions de terreny per empreses privades, estrangeres o nacionals amb fins especulatius. D'acord? A partir del 2018, per la crisi financera i alimentària, molts governs del nord que comencen a parlar del tema de inseguretat alimentària, va ser tot una trampa que els va anar molt bé, van començar a apoderar-se ràpidament de terres agrícoles a preus a saldo per produir els seus aliments, és a dir, els aliments aquí se produïen fora. La inversió en terres agrícoles estrangeres va ser una nova font d'ingressos, i aquest procés d'acaparament mundial de terres significava en molts llocs, doncs, com se quedaven en les millors terres, l'agricultura rentable o rendible a nivell local per els aliments per a la població local. Qui són els països que més terres s'ocupen, que més compren, que més fan acaparament de terres? Itàlia, Noruega, Alemanya, Dinamarca, Anglaterra, França, Estats Units, Sud-àfrica, Corea, Aràbia Saudí, etc. Hi ha una larga llista, aquests serien els més importants. Els països més devastats per l'apropiació de terres, Etiopia, Moçambic, Ghana, Kenya, Uganda, els països més pobres, on hi ha més necessitats alimentàries, i els països que més capacitat tenen d'alimentar-se i de controlar els aliments a nivell mundial, van i a nivell de saldo s'apropien de les terres més productives als països que ho estan passant pitjor i que les seves poblacions estan més subalimentades. Però també hi ha algunes empreses espanyoles. García Carrión ocupa 100.000 hectàrees a Ghana i Raúl Barroso 80.000 hectàrees al Senegal. Vull dir que tenim els nostres exemples, no tan importants com els altres països, però també els tenim. Llavors els camperols, com resposta amb aquest acaparament de terres, sí, és veritat que continuen sent els principals productors d'aliments del món, els camperols petits. L'agricultura camperola prioritza la producció d'aliments d'una forma absolutament diferent a com ho prioritzen, ja ho veurem després també, les multinacionals. Les petites finques produeixen la major part dels aliments que s'estan menjant a nivell mundial, l'alimentació local d'aquelles persones que no poden comprar aliments als supermercats. A més, aquestes són més productives, les petites, les que estan cuidades, són més productives que les grans superfícies. Després veurem les pèrdues d'aquestes grans superfícies. Hi ha una data que diu que Kènia, si produïssi tota la seva alimentació en petites finques, duplicaria la seva producció, perquè Kènia és un lloc que s'acapara moltes terres, sobretot per una empresa que es deia Flamingo Fruit, que produïa la millor verdura a nivell ecològic que es menjava a Anglaterra.
Eh? Ara produeixen la major part de les flors. Les roses que comprem aquí per Sant Jordi moltes venen de Kènia. Mentre gran part de la població de Kènia té uns problemes d'alimentació molt grans. Si estudiessin tots els aliments de Centroamèrica en petites finques, se triplicaria la producció d'aliments. Si Rússia, de 6 a 1, és a dir, s'extriplicaria si es produeixi l'alimentació en petites finques per petits pagesos. Tenint en compte, a més, el que parlava abans de la feminització de la pobresa i de la fam, de que la majoria dels camperols que fan aquesta agricultura amb aquelles dues hectàrees a mitja que dèiem a la primera diapositiva, són dones que s'encarren de fer aquella agricultura familiar. Paral·lelament amb això hem tingut una sèrie de canvis alimentaris, sobretot en el primer món, quan parlo primer món és Europa, Japó, Estats Units i Canadà. I és una pèrdua del consum de producte fresc i de temporada i pèrdua dels mercats locals. Jo sóc una persona que cada dissabte va comprar el mercat local que hi ha a la part vella d'aquí de Tarragona, a la plaça del Fòrum. Però la major part de la gent compra els productes frescos i de temporada, doncs el Pric, el Carrefour, etcètera, el Mercadona, etcètera, etcètera. Jo encara vaig als pagesos que produeixen al voltant de Tarragona i venen allà a comprar. Després hi ha una indústria agroalimentària tremenda. Penseu que Catalunya és un dels lobbies més forts que hi ha, o del cúster, que diuen avui dia, d'aliments prefabricats a nivell europeu, té molta importància. Quan hem perdut la capacitat de ser autosuficients en producció alimentària, de producció primària, i a més això hi ha hagut un augment dels consums de carn i productes làctics impressionant. Impressionant al nivell. Sabeu, moltíssims més productes làctics, formatges, llets, danones, iogurts, quajades, etcètera, etcètera, i de carn també que abans, ja que jo me'n recordo el pollastre abans, per anar del se menjar, a veure, pollastre és una carn que no menja ningú perquè està passada. És a dir, hi ha hagut moltíssima més producció al primer món de productes làctics i de carn perquè consumim moltíssim més aquests productes que no abans. Doncs bé, per poder mantenir aquesta bogeria de productes làctics i de carn, més el 40% dels cereals que es produeixen a nivell mundial i més del 30% de la pesca per fer farines de peix es destina als pinsos que necessita la ramaderia del nord. És a dir, la ramaderia dels Estats Units, la ramaderia de Canadà, d'Europa i del Japó. És a dir, que més del 40% dels cereals i més del 30% de la pesca que estem esquilmant, la pesca a nivell mundial a tots els oceans, va destinada amb aquesta bogeria d'augment de producció i de consum de carn perquè es destina a pinsos per la ramaderia del nord. Consumim directament menys de la meitat del gra que es recola, perquè a més del pinso hi ha l'altra gamma que s'han destinat molts productes com a biocombustibles, molts productes sobretot de morès, de cereal, per biocombustible. És a dir, estem esquilmant la terra per produir coses que no es menja que no mengem nosaltres. Hi ha una frase aquí que diu que mig món es mor de fam i l'altre mig es mor per aprimar-se, no? I això és veritat. Fixeu-vos en la distribució que hi ha entre producció, empresa de distribució i consum. Ho tenim a l'esquerra, que el 47% de les llavors híbrides, o de les plantes híbrides, el 95% dels transgènics, els controlen tres empreses de llavors a l'estat espanyol. Després tenim 1.022.000 pagesos productors, siguin petites, mitjanes o grans finques, i la distribució només 5 empreses distribueixen el 75% dels aliments, Carrefour, Mercadona, Eroski, Auchan i el Corte Inglés. N'hi ha moltes altres, però la gran distribució pertany a 5 empreses. Potser avui seran 6 o 7, però molt poques. I després tenim 46 milions de consumidors. Qui controla el que es produeix i el que es consumeix? No ho controla ni el productor ni el consumidor. Aquestes 5 empreses distribuïdores i les empreses de llavors diuen el que han de produir els pagesos i ens diuen a nosaltres el que hem de consumir. Per tant, sembla que no, però nosaltres estem dins d'una situació en la qual la nostra capacitat de decisió del que comem, del que mengem o no mengem és bastant més limitada del que nosaltres som capaços d'imaginar, perquè l'oferta ens modifica les nostres apetències, es fan canviar el sistema alimentari cap a més carn, un altre tipus de consum més elaborat, etc., i menys productes primaris. De fet, si tu te'n vas a Anglaterra, el 95% de la menjar que es menja són productes elaborats, quasi ningú se li ocorreix anar a comprar un pollastre per fer-se a la casa, no? Vull dir que aquesta és la tendència a la que estem evolucionant, on el petit productor acaba sent un esclau d'aquestes grans empreses, aquestes grans empreses elaboren els productes i nosaltres mengem productes elaborats. I això implica, a més, un altre pas més enllà, que és el tema de la distribució dels productes. Estem perdent amb aquesta distribució des de la producció fins a la venda directa i el consum
s'ha perd el 40% dels aliments. Això és una data treta del Fòrum Econòmic de Davos, com us coneixereu, de l'any 2012. És a dir, el 40% dels productes alimentaris es perden, es fan volver entre la collita i el consum final. Per tant, és un sistema el menys eficient que una persona es pot arribar a imaginar. És absolutament ineficient. I els productes caminen molts quilòmetres des del productor fins al consumidor. La producció d'aliments ha augmentat un 84%, pel transport un 184%. Hi ha una frase que en molts llocs s'està dient és que estem marejant i fent fer quilòmetres els aliments. Un productor d'aquí, que està al Baix Camp, no diré el nom, que produeix molta horta, se l'emporta a Holanda. Si Holanda no la pot vendre, torna cap aquí, i aquell producte aquí es ven com un primera. I aquell producte igual té 3.000 o 4.000 quilòmetres i el compres aquí com si hagués estat acabat de produir aquí a Riudoms. Això passa contínuament. Els nostres cítrics es venen doncs, a Rússia, al nord d'Europa, etc. I nosaltres importem cítrics de la zona de Sud-àfrica. D'acord? Aquí tenim les deslocalitzacions importantíssimes, perquè no solament la deslocalització és en l'indústria, sinó a l'agricultura també. Els nostres pagesos, les nostres empreses fortes agrícoles han anat o a l'Alentejo, al sud de Portugal, o al Marroc a produir. Què produeixen allà? La bajoca tendre, els pebrots, els tomàquets, etc. Si vosaltres aneu i mireu d'on té l'origen molta de la bajoca tendre que esteu menjant i que mengeu l'hivern, totes venen del Marroc. És a dir, els nostres empresaris van al Marroc. Agafen les millors terres, es queden a les millors terres, amb el qual trenquen la cadena de producció i alimentació local d'aquella zona i deixen a l'atur amb aquells productors que estan produint allà. Els ajuts de la Unió Europea van perquè facin cases de cultiu allà, perquè clar, el tema del sol pot afectar moltíssim, cases de cultiu són invernacles, i que el transport de l'aigua i tal i el rec vagi cap a aquella zona on han comprat ells. Com ells han trencat el sistema productiu allà i els camperols s'han quedat sense poder treballar, és mà d'obra molt barata per començar a produir aquests productes. Aquests productes s'han produït d'una forma tan barata que quan venen aquí venen un preu tan baix que el productor d'aquí no pot enfrontar aquests preus. És a dir, li surt més car aquí produir la bajoca tendre que el productor d'aquí, que la bajoca tendre que ve del Marroc pels nostres empresaris, nostres valencians, murcians, etcètera, tota la zona mediterrània, en la qual han creat atur, fam allà, manca d'aliments locals i aquí enfonsen els nostres empresaris. Els nostres empresaris tenien en compte el que és petit, mitjà, pagès, que se'ls diuen empresaris actualment. Total, 250.000 empreses estan quebrant i 450.000 llocs de treball a tot l'estat espanyol que se n'anirien a fer punyetes per culpa d'aquesta, diguem, relació Unió Europea al Marroc. Bé, l'augment dels productes també, perquè el pagès ha perdut la capacitat de gestionar el preu. El pagès va a la cooperativa o va al comerciant i ven el seu producte agrícola a resultes del que l'altre pugui vendre. No hi ha un preu. Jo t'ho dono i després ja em pagaràs tu a mi com has pogut vendre a Mercabarna o tal. S'imagineu que un cotxe, una televisió, una bicicleta, qualsevol cosa d'aquestes, el producte no sàpiga el preu que ho ha de vendre, unes sabates, un jersei. És increïble. L'únic sector que passa això és l'agricultura. És a dir, el pagès va cegues, produeix, es gasta els diners i no sap mai el que tindrà a canvi a l'hora de vendre el producte, perquè hi ha un comerciant, hi ha un corredor, etc., que ho porta a Mercabarna i tal, i perd la capacitat de poder gestionar el preu de venda, la perd completament. Per tant, els aliments durant aquest procés de producció a la venda al detall pateixen una sèrie de despeses importants, els intermediaris, etc. La cadena alimentària encareix més o menys un 450% el preu de cost que li han comprat al pagès. L'any 2013, l'índex de preus d'origen i destí, el Ministeri d'Indústria deia que la mitja era 437, però la coliflor s'havia vengut 757% més quan tu l'anaves a comprar a la botiga que el que li havien pagat al pagès. L'albergina 660, el carabassot 632, l'enciam 533. Fixeu-se als nivells en què es perd aquesta capacitat de gestió i que s'encareix d'una forma especulativa el producte que nosaltres anem a comprar a la botiga respecte al qual li hem pagat al pagès. D'acord? I aquí hi ha tot un sector de comerciants que s'estan fent rics d'una forma alarmant. El pagès cada vegada és més pobre i nosaltres comprem el menjar cada vegada més car. I això són dades oficials. Total, el diari Tarragona, 2013, deia el preu d'alguns aliments se quadriplica del camp a la tienda, aquí al camp de Tarragona. Val? Això és un altre dels sistemes especulatius dels aliments. Realment amb això, encara tinc mitja hora, no? Una miqueta més.
Sí, una miqueta més, una miqueta més. Sí, per, mira, ja que has aturat, aprofito perquè hi havia gent que havia entrat una mica més tard i tal, a comentar-vos que això, que el Gonçal farà aquesta presentació més o menys fins a un quart o un quart i mig, i llavors després ho aturarem una mica tot i obrirem torn de paraules i obrirem debat, vale? I podrem fer preguntes a ell directament. Gràcies, Gonçal. Molt bé, gràcies. Bé, tot això suposa una despesa energètica impressionant. Avui que hi ha el canvi climàtic a primera línia de lluita i de problemàtica a nivell mundial, fixeu-se la despesa energètica que significa aquest tipus d'agricultura, només aquest tipus d'agricultura. A la Xina tradicional, per produir 50 calories s'utilitzaven una caloria, o sigui, invertien una caloria per produir 50 calories alimentàries. A l'Espanya serialista, la Castella tradicional, per cada 20 calories tenien que utilitzar una caloria, o sigui, invertien una caloria i en treien 20 aliments. Actualment, a l'industrial, a l'agricultura industrial de la que estem parlant, s'inverteix una caloria, només s'obté 0,8 calories d'aliment. Ja estem perdent. Ja hi ha un dèficit energètic amb aquesta producció. Als Estats Units inverteixen 10 calories per produir una caloria d'aliments. 10 calories per produir. I a les Balears, als Estats Units, per produir una caloria d'aliments tenen que invertir 575 calories. Imagineu-se la manca d'eficàcia d'aquesta agricultura tan tecnificada i que suposa una evolució tecnològica increïble. A nivell energètic és un fracàs. De fet, en molts dels projectes que jo he treballat a Nicaragua, El Salvador, etc., qualsevol estudi que es feia sempre es feia l'estudi de la ràtio energètica que costava produir aquests productes. Estic parlant de cooperatives molt petites, cooperatives que no tenen cap potència ni comparables a les cooperatives aquí. Jo aquí no acostumo a veure mai estudis sobre la ràtio energètica de les produccions aquí, però els països del tercer molts ja la fan, perquè se'n donen compte que no poden competir amb aquesta importació, amb aquesta implicació de despeses energètiques a l'hora de la seva producció. De fet, el consum de gasolina amb una persona dels Estats Units per any són 38 tonelades per persona i any de gasolina. A Espanya la mitja són 2 tonelades. Un 5,26% del que consumeix una persona als Estats Units. Ja Tanzània 80 litres, un 0,21. Vosaltres expliqueu-me què deu fer una persona amb 38 tonelades de gasolina a l'any als Estats Units. Si nosaltres amb 2 tonelades podem tenir la calefacció, posar la gasolina al cotxe, etc., no tenim cap problema. Queda un fet de 8 hectàrees. De fet, no sorprèn que els Estats Units estigui darrere de les guerres al nord d'Àfrica, darrere de tota la pressió cap a Bolívia, cap a Venezuela, etc., per poder apoderar-se de tot el petroli que hi ha tot arreu, perquè amb aquestes despeses és impossible. Tenint en compte que els Estats Units és el país que té més reserves del món de petroli, però no les toca. I l'última és anar a Alaska a fer prospeccions i a treure el petroli d'aquí a Alaska amb tot l'impacte ambiental que tindrà. El primer que tindríem que fer és si realment és rentable que per persona i any gastin 38 tonelades de petroli, que és una bogeria. Això implica la famosa petjada ecològica per habitant que tots haureu escoltat moltes vegades. I que és el que tu consumiries una persona en cada un dels països tenint en compte tot. A l'aigua que necessita per produir la pesca, els boscos per produir l'oxigen, la terra per produir les verdures, etc. Això és un concepte molt interessant que va sortir a la Universitat d'Anahuac, a Xalapa, a Mèxic, l'any 2000. És a dir, és un càlcul molt recent, és un concepte molt recent, però és molt interessant. Bé, Estats Units necessita 10,3 hectàrees per persona i any, per poder viure com viu. Penseu el que els 38 tonelades que consumien de gasolina. A Austràlia, 9. A Canadà, 7,7 hectàrees. A Espanya, 3,8 hectàrees per persona i any. I anem a Nigèria, 1,5. Xina, 1,2. Índia, 0,8 hectàrees. Bangladesh, 0,5 respecte a les 0,3. Nigèria, Xina, Índia i Bangladesh, aquests tres que he posat en vermell, són 3,79 milions de persones. Clar, no pots comparar la població que té Canadà amb la població que té Bangladesh. És a dir, quasi la meitat o un 40% de la població està vivint amb molt menys que Estats Units, perquè la biocapacitat disponible de la Terra per l'any que van calcular això que fa 5 anys era de 1,7 hectàrees. Tot el que superi a 1,7 hectàrees, tenint en compte totes aquestes dades per la població mundial, cada una a la que li correspon, només hi ha 1,7 hectàrees. La mitjana mundial ja fa 5 anys era de 2,8. Necessitàvem 2,8
hectàrees i només teníem viu disponible 1,7 hectàrees. Ja estàvem fora del rang, ja necessitem terres. Si tots volguéssim viure com als Estats Units, tota la població a nivell de bogeria que viu als Estats Units necessitaríem 7 terres. No hi ha capacitat, no hi ha biocapacitat disponible. És un sistema absolutament suïcida. La terra s'acaba. Un dels exemples que deixis és el canvi energètic. És el canvi energètic. Però que es pot donar la volta, sí, perquè no necessita aquest nivell de consum als Estats Units, a Austràlia ni a Canadà. O molt menys podem viure. Nosaltres en 3,8 en tenim més que suficient. Volíem reduir moltíssim això. I deixar com entès una miqueta més els països més pobres. És a dir, aquest concepte de la petjada energètica és molt important a tenir en compte d'aquí en el futur. El model agroindustrial, quines característiques té? Això d'aquí és la zona d'Almeria, de l'Ejido, etc. No? Tot això d'aquí són invernacles. Ja ho heu vist molt, això són els productes que van i venen agrícoles. Això d'aquí és dins dels invernacles aquests, amb terra que és estèril, i és com si les plantes estiguessin a la uvi. Tenen uns tubets que li posen el reg, li posen els sedors, li posen els insecticides, els fungicides, tot. Són plantes que estan sobre una terra erma, sobre sorra de platja, que estan alimentades de forma absolutament artificial. Bé, el model industrial fa una eliminació de la producció local i de l'agricultura familiar, que tornem a repetir, és el que està donant l'aliment a la major part de la població. Fa una producció intensiva no pel consum local, sinó per l'exportació, per poder després especular amb aquests productes. Hi ha inversions externes al món agrícola, fons d'inversió. Després veurem aquí com s'aplica això aquí a Catalunya, també a l'estat espanyol, però molts són fons d'inversió que no tenen res a veure. Avui inverteixen en una plantació d'ametllers o en una plantació del que sigui, demà invertiran en construcció de cases o en la producció de cotxes. És a dir, no és aquell concepte agrícola pel món de l'agricultura, no. Són fons d'inversió que no tenen res a veure. Ells tenen un control dels recursos, aigua, terra, biodiversitat, bàsicament. Control de les llavors i varietats, de les cadenes de comercialització. I hem vist amb aquelles grans multinacionals aquest tipus de marques que arriben a tenir de tot. El control dels preus, la pèrdua del control del procés de producció per part de l'agricultor, la pèrdua de la comercialització, la pèrdua del control dels preus i la pèrdua del cooperativisme agrari. Aquí vull fer un petit incís molt curt. Sabeu que la província de Tarragona és la que més importància li va donar a nivell mundial a les cooperatives? És el lloc on hi ha més cooperatives del món. Cada poble agrícola té la seva cooperativa. Encara n'hi ha algunes que tenen dos, una de dretes i una d'esquerres, que ve derivada de l'època dura de l'època de la República, on es van crear realment tantes cooperatives. Constantí és un exemple. Totes aquestes cooperatives avui dia estan en una crisi tremenda, perquè han tingut que suportar el pes de l'ajut al pagès, a l'ajut a la inversió del pagès, en les cambres agràries rurals, etc. Bueno, això és una història que si voleu algun altre dia en parlarem, perquè és bastant llarga i complicada, però bueno, el cooperativisme, que per mi és una de les joies i que a nivell dels països del Tercer Món és una de les fites a poder aconseguir perquè els pagesos puguin defendre col·lectivament, el cooperativisme aquí, en el primer món, està quasi destinat a acabar amb una crisi també de les empreses, li passen per damunt molt ràpidament, és una pena. Però bueno, si un altre dia sobre on parlem. El model agroindustrial, doncs s'han reduït les succions del pagès, ell produeix el que li diuen, ven, dona el producte sense saber el preu en què després li pagaran, etc. I el consumidor també hem perdut moltíssimes de les succions, com hem vist abans. La crisi agrícola és permanent, sempre sentireu que la crisi és al camp. Sempre, sempre la crisi està permanent en el camp. Perquè hi ha una especulació i perquè el món de respectar aquell món rural, de la producció al món rural que viu a la terra, produint els nostres aliments, que és una cosa que té que tenir un caràcter humà impressionant i tal, s'ha acabat. S'entén com una especulació més, és a dir, tu produeixes enciams com bicicletes, etc. Això és com entén el model industrial. Les empreses transnacionals monopolitzen tota la cadena alimentària, des de la producció de les llavors, el comerç, la producció, tot, la venda al detall, tot. I ho privatitzen tot. I després maximitzen els rendiments. I és igual si al cap de 4 anys aquella terra l'han de deixar anar amb una altra empresa de terra perquè han esgotat els nutrients d'aquella terra. Ells, si volen, volen tenir el màxim de beneficis. Els cubans, que són molt llestos, deien una frase que a mi m'agrada molt, els companys del Ministeri d'Agricultura que estan treballant, que deien: cuanto más variable metes en el sistema, más sostenible es. Ells volen posar menys variables, aquestes multinacionals, maximitzar els beneficis, encara que confongin el recurs que és la producció i la terra.
Aquest és el seu objectiu. I per últim hi ha la gran introducció que són els tractats de lliure comerç, el TTIP, el CETI i el TISE, que també m'imagino que haureu llegit, haureu vist algunes xerrades, etc., que estan entrant directament també en el tema agrícola. La situació de l'estat espanyol. Doncs bé, quin és el pes del sector primari en el valor añadit pur, brut? Encara hi ha en llocs on l'agricultura té cert pes. Castilla-La Manxa, 9,1% de l'añadit brut ve del sector primari agrícola, Extremadura, 8,6%, Andalusia, 6,5%, Aragó, 6,3%, la mitja espanyola és el 2,9% i mireu Catalunya on estem, a l'1%. Abans hi havia 4,5% de la població que treballava, que es dedicava al món rural, avui l'han reduït a l'1%, però per voluntat política, i això estava en els programes polítics. Moltes vegades a Convergència, és a dir, volien reduir, encara que després van apostar per la indústria agroalimentària, volien reduir moltíssim el sector agrari. Aquí després venen a l'abandonament de les terres, a l'abandonament de la zona rural, etc. Jordi Peix, que va ser director general del Departament d'Agricultura i un dels fundadors de Unió de Pagesos, va fer una xerrada que em va agradar molt i amb unes dades que a mi em van ser espectaculars. És la pèrdua d'empresaris. Tenim en compte d'empresaris agrícoles de petit empresaris i mitjans empresaris. Els empresaris des de 1994 al 2007. Doncs Barcelona ha perdut un 19%, Tarragona un 44% dels empresaris, Lleida un 27% i Girona un 43%. De fet, Catalunya hem perdut un 33%. De mitja dels empresaris i els hem substituït per jornalers. Els hem substituït per jornalers. Cada vegada aquella agricultura familiar que era la característica, el carnet d'identitat de la producció agrícola a Catalunya, que era molt resistent i que era molt autosuficient, s'ha anat perdent el concepte de l'agricultura familiar i s'ha anat potenciant l'agricultura empresarial d'alguna forma. Per això també porta, tota aquesta privatització i aquesta mugida que està produint els països del tercer món també s'està donant aquí. Vosaltres sabeu que a nivell agrícola tot el sector del cabre, el sector de vi és un dels sectors més importants dins de l'agricultura, igual que el sector del tocino, la producció del tocino a Lleida o de la fruita a Lleida o de la flor al Maresme. No? Doncs bé, això és molt important. Les empreses com Freixenet, com Corniu, etc. són empreses molt importants. Bé, doncs Jovell Camps s'ha vengut aquesta fons d'inversió que és Scranton Enterprise BB per 80 milions d'euros. El grup Freixenet s'ha vengut el grup alemany amb una empresa que és Hankel i han pagat 220 milions d'euros. Carlyle, que és una empresa que acostuma a tenir, és un fons d'inversió que acostuma a comprar i en 5 anys té que dividir i tornar a vendre a petits trossos les empreses, aquesta és la seva carnet d'identitat de Carlyle, jo no sé si aquí ho faran o no ho faran, però de moment hi han comprat Codorniu, que potser és l'empresa més forta per 300 milions. Però no solament Codorniu, sinó moltes d'aquestes que penjaven en Codorniu, que són Sallés Gleva, Patxé, bueno, un. I després García Carrión, un altre vegada García Carrión, que l'hem nomenat abans amb el tema de acaparament de terres, que és el comercial de vi més important que l'estat espanyol, el del Pont Simón, que ha comprat Jaume Sarrés. I en aquests moments, moltes de les grans empreses catalanes ja no són catalanes, ja són de multinacionals. És a dir, no solament hem perdut la capacitat de produir molts dels aliments bàsics, que ja no som autosuficients, sinó que hem vengut a les grans empreses nostres. Clar, això què significa? Significa que si el sector del vi li anaven anant estanyent cada vegada més el preu, aquests fons d'inversió els hi perdon la merda. Aquest fons d'inversió, si li poden treure un 30% del preu a l'any que ve li trobaran i si en 35 li trobaran, és a dir que la crisi al pagès cada vegada serà més greu, sobretot amb el primer producte que hi ha a nivell agrícola català, que és el producció de vi, també per les hectàrees que ocupa, no? Perquè ocupa moltíssim. L'última febre de l'or és aquesta, la de l'ametller. És veritat que el tema de l'ametller ha canviat moltíssim, perquè l'ametller era un cultiu de secà que tenia dues varietats bàsiques, la Llargueta i la Marcona, que no eren autofèrtils, és a dir, depenien de la pol·linització forçada d'una a l'altra, i al moment en què no coincidia aquesta pol·linització, doncs hi havia una manca de producció. I a més, era una floració molt temprana, per tant, s'exagerava moltíssim. Avui dia s'ha investigat moltíssim sobre els ametllers, hi ha varietats de floració més tardana, que són autofecundes, i que per tant augmenten moltíssim les produccions. Però no solament això, sinó que estan plantades amb seto, amb intensiva o superintensiva, a nivell de número de secs per hectàrea, no? Una barbaritat, aquí ho veieu, no? Això són diferents fotos.
A més, el pagès abans produïa amb el cultiu tradicional entre 150 i 200 quilos d'ametlla de gra per hectàrea. I ara li estan prometent amb aquestes noves plantacions no de 150 a 200, sinó de 2.500 a 3.500 quilos de gra per hectàrea. Imagineu-se, el pagès això veu estrelletes per tot arreu i diners que cauen. Però clar, aquests ametllers plantats així necessiten molt més adob, necessiten molt més arreu, necessiten molt més tractaments perquè apareixen altes plagues i malalties que amb un cultiu en secà no estava, però amb un cultiu de regadiu sí, i per tant les despeses de producció se disparen d'una manera brutal. I a més ho has de preparar perquè quasi tot se fa mecànicament, com veieu aquí baix. La collita mecànicament, la poda mecànicament, és a dir, és una agricultura sense agricultors. Típic de Califòrnia i dels Estats Units. Total, que del 2013 al 2018, així com el cultiu de l'oliva ha augmentat un 1,8%, la vinya a l'estat espanyol un 13,7% i l'ametller ha augmentat un 292,8%. És a dir, molts pagesos han deixat les seves produccions i s'han tornat pagesos plantant això. Com augmenta moltíssim les despeses, el preu de l'aigua, sobretot a la zona de rec del Segarra-Garrigues, etc., molts costos aquests augmenta molt el preu de l'aigua i els preus de producció, si quan van començar a plantar això els prometien que hi hauria a 6 euros el quilo de gra, a 6 euros valia, els preus aquests s'han disminuït moltíssim perquè han coincidit amb un augment de la producció dels Estats Units, perquè bueno, això estaria més llarg que no vull explicar, si no, no em donarà temps. Si algú vol, després que em faci la pregunta. Llavors, molt bé, aquests preus que estaven sobre 6, 8 euros el quilo de gra d'ametller, imagineu-se el 2020, això és l'horloge de Reus, el 2020, el mes de novembre estava 2,8 la Comuna, la Llargueta 4,4, la Marcona 5,5 i la Mollà 2,7. Han baixat una barbaritat pels preus. Si augmenta el preu de l'aigua i baixen els preus, molta d'aquesta gent que deixa les seves productives passant a un monocultiu, tornem a estar amb el monocultiu, amb unes produccions superintensives per poder exportar sempre, perquè tot s'ha passat per l'exportació, acabaran absolutament arruïnats. Aquest és un futur molt negre que ens explica. Sers Navarro, que tots us coneixereu, diu que el conflicte bàsic no és entre nord i sud, és entre les aliances de les classes dominants del nord i del sud, entre grans aquestes multinacionals, que el que fan és dominar tot el sistema de consum, de transport, de les classes dominants del nord, i aquestes classes dominants del sud que es poden permetre utilitzar les grans superfícies per posar monocultius en conveni amb aquestes classes dominants del nord. I aquestes classes dominants del nord, a més, controlen el Banc Mundial, el Fons Monetari Mundial i l'Organització Mundial del Comerç. Per tant, ho tenim molt fotut. Cal més que mai una aliança nostra en les classes populars del sud i del nord. D'aquí ve tot el tema del comerç just, que us parlarà després el Bernat, l'agricultura solidària, etc, etc. Perquè si no estem abocats en una situació molt dolenta. I quines són les explicacions, les implicacions de la sobirania alimentària? Estem dient que plantejar què estem menjant. Estem menjant grans bases, estem menjant fruits primaris, de producció primària, estem menjant fruits frescos, o ja ens dediquem a menjar productes elaborats que han perdut tota la capacitat de tindre aquella frescor ja i que tenen un preu molt més elevat, etc. Quina procedència tenen els aliments que consumim? Venen d'aquí, són de llarg recorregut, venen, jo que sé, unes bajoques al Marroc on hi ha molta gana, o venen d'Àfrica també unes fruites de mango, etc., o de pinya d'Àfrica, quan la gent allà està passant de gana, per tant estan fruint per una gent que no ens interessa a nosaltres donar-li beneficis, perquè són els que estan participant en aquest sistema. En quines condicions fan aquesta feina allà? Els pagesos estan a nivell de treballadors agrícoles, són propietaris, etc. Què menjàvem abans, què menjarem demà, etc., etc., etc. Són molt importants que es fem aquesta reflexió. D'on ve mirar, perquè per consum i per comerç té que estar l'origen de tots els productes posats a la vista en els mercats, per tant, tindríem que mirar d'on venen aquests productes, etc. Què diu la sobirania alimentària? Diu que s'ha de produir d'una altra manera, molt més responsable, que s'ha d'optimitzar tots els recursos perquè sigui rentable, sostenible, no han de maximitzar la producció, sinó optimitzar-la, obtenir la màxima producció per respectant la rentabilitat, la sostenibilitat de la terra, no esgotar la gent. Enfocar, primer que tu, que és el que diu la sobirania alimentària, el mercat pel consum local. És a dir, aquí tindria que anar a comprar els pagesos locals de la zona, els que estan treballant als pobles al voltant i que venen a vendre aquí, a la riera, etc., que venen a vendre aquí, i comprar amb aquesta gent.
Perquè, a més, aquesta gent el que produiria són les varietats autòctones nostres, les varietats que culturalment estem, el tomàquet banac, els tomacons per fer pa amb tomàquet, etc. Aquestes produccions nostres les fan els nostres pagesos, d'acord? Per poder fomentar l'agricultura camperol i enfortir aquest món rural que tenim nosaltres al voltant i que cada vegada està més en crisi. Per tant, mercat local. Defensa de les llavors autòctones, com he dit, l'agricultura orgànica o sostenible, cal que sigui agricultura ecològica, pot ser amb producció integrada, encara que donar més importància si podria ser ecològica, és a dir, agricultura amb una producció més lògica. Recursos, sense especulació, tindríem que evitar l'especulació, terra, aigua de biodiversitat, de l'aigua i tot això en parlarem ara. Reduir els agroquímics en cultius més ecològics, fer producció integrada, producció agrícola. A nivell europeu ja ajuda una miqueta, perquè la normativa europea ha tret a fer caure 60% dels productes fitosanitaris, tant siguin insecticides com herbicides, etc. I de molts cultius ens estan quedant quasi sense productes. Ja hi ha una intenció a nivell de la Unió Europea, però això tindria que complir a nivell mundial. I una altra cosa seria aconseguir que aquesta agricultura sobirania alimentària no sigui solament per nosaltres, sinó per tot el món. Un altre tema és que les dones és veritat que alimenten el món, perquè gran part d'aquestes produccions que es fan en les finques a 2 hectàrees, que són les 85% de les finques, les estan produint dones. Aquí fixeu-se, això era Perú, l'any 2019. Ells estan produint, tenen 2.000 comunitats natives i 7.000 comunitats campesines, comunitats i partits poblets. Que produeixen el 40% del territori nacional i que fan el 80% del que diuen l'agricultura familiar, d'acord? I és el 80% del que mengen a les grans poblacions. Doncs no hi ha a cap lloc del Ministeri d'Agricultura allà que parli d'aquesta producció agrícola de l'agricultura familiar quan és el sostén de la major part de la població. Bé, això és Equador i a més la foto és una curiositat. Sabeu què és això d'aquí? Això són calçots. I això d'aquí són calçots. Ara que em digui a mi que els calçots venen d'aquí, de la zona de l'Alt Camp, doncs no sé, a la millor venen, quan vam anar allà vam aprendre a fer calçots, però tot això són calçots. Al final és una segona collita de la mateixa ceba que per l'hivern va molt bé, que ja també ho estan fent. Recurso terra. Bé, quasi tota la revolució... Gonçal, t'aviso, val? Que fa sí. Una mica més d'una hora que parles. Que ho tinguis present, simplement... Jo penso que d'aquí potser 10 minuts o un quart potser estaria bé acabar i donar espai. Perfecte. Sí? Molt bé. Perfecte, perfecte. Continua. Vinga, ho intentarem. Doncs bé, la major part de tota la reunió ha sigut pel tema de la possessió de terres als latifundis. Tenint en compte una cosa, que aquí al nostre país nosaltres som una terra d'agricultura familiar de petites terres, però Andalusia, per exemple, és de grans latifundis. Això passa. Quasi totes les revolucions a Latinoamèrica, morts, cops d'estat, etc., guerres, han sigut pel tema de la possessió de terres. Hem parlat de la compra de terres, de la capravenda de terres i de les reformes agràries. Les reformes agràries, que són molt importants i que cada vegada que hi ha un intent revolucionari, vam a Latinoamèrica, sigui mitjançant una revolució armada o sigui mitjançant una selecció, sempre interpreten la reforma agrària i és contra el que la dreta suposa radicalment. La possessió de la terra és molt important pels aliments. Ja no us explico això d'aquí baix perquè no tinc temps, però bueno, això és una comunitat en plena guerra del Salvador, que la persona que posseia, això són els camperols que tenia allà, que posseia la terra, que el tenia la terra, no s'hi deixava tenir ni una gallina, ni un tocino, ni res, que només apenguessin del sou que els hi donava ells. Quan va entrar la guerra i va alliberar aquestes zones, tenien ja vedells, tenia de tot, i per tant va ser un alliberament molt interessant. L'aigua, importantíssim, ja no us parlo del tema de Palestina, del tema d'Israel, tot això, els controls de l'aigua, Nestlé, que està ocupant quasi tots els aqüífers, vull dir que és un tema d'absoluta actualitat, el tema del control de l'aigua. Bé, només el 2,5 de l'aigua que hi ha a tota la terra és dolç. Anem i el 2,5, l'altre està al mar. D'aquest 2,5, només el 30% és aprofitable, perquè l'altre està congelada als casquets polars. Per tant, d'aquest 2,5, només el 30% és aigua aprofitada pels éssers vius. I d'aquest, només el 60% és una demanda agrícola. Per tant, imagineu-se el problema que tenim. El que és més escàs és el que és més fàcil d'especular, és el que és més especulable. Per això us dic que és molt important aquest tema. Tindríem que exigir legislacions com l'època d'Evo Morales, que el segon any d'entrar com a president va declarar amb una llei el caràcter públic de l'aigua. Era de caràcter públic, no es podia privatitzar. Això tindríem que exigir a tot arreu.
La primera tensió de l'aigua, doncs, 1.700 milions de persones tenen manca d'accés a una aigua, normal, eh? Tenen que anar a caminar quilòmetres per agafar amb dipòsits l'aigua, tornar, bueno, això ho he vist en diferents vídeos i tal. I 3,3 milions de persones no tenen aigua potable. Impressionant aquesta data, perquè si no hi ha aigua potable no hi ha salut, i si no hi ha salut no hi ha sanitat, i si no hi ha sanitat no hi ha progrés, no hi ha res. És a dir, el 3,3 milions de persones no tenen aigua potable. La despesa a l'aigua, perquè només tingueu l'aigua virtual i la quantitat d'aigua necessària per produir un bé o servei. Mira, per fer un quilo de tomàquets es necessita 184 litres d'aigua, un quilo de poma 700 litres, un quilo de taronja 500 litres, un quilo de blat 1.300 litres, un quilo de sucre de canya 1.500 litres, un quilo d'arròs 3.400 quilos, un litre de llet 1.000 litres, un litre d'oli 4.000 litres, un quilogram de vedella 15.500 litres d'aigua. Imagineu-se. I això és, jo quan ho vaig llegir, per això ho he posat en una diapositiva, em vaig quedar espantat. Lo important i la quantitat d'aigua que es necessita per l'agricultura, tot i tenint molt poca aigua dedicada a l'agricultura. I la biodiversitat. Una joia que tenim a la naturalesa, biodiversitat, sense la qual és impossible de viure, i que la pèrdua de diversitat ens està portant en altres històries, tot el problema de pandèmies, com pot ser el tema del Covid-19, o d'altres tipus de virus i bactèries molt perillosos que per la biodiversitat, com si ho fes un coixí, estaven bastant controlats i mantenint-se al seu lloc. Bé, només hi ha unes 300.000 espècies de plantes. Aquestes 300.000 només han cultivat, en algun moment a la història de la humanitat, unes 100.000 plantes. I d'aquestes hi ha 30 espècies que donen el 90% de les calories mundial. I d'aquestes 100 espècies només hi ha 4 espècies realment importants. L'arròs, cultura de l'Orient, el morès, cultura americana, el blat, cultura europea, i la soja, cultura africana. És a dir, realment són 4 espècies, que cada una té les varietats, perquè d'arròs hi ha més de 10.000 varietats d'arròs a Xina, i varietats de morès, imagineu-se les que hi ha també. Estem parlant de la planta de l'arròs, el gra bàsic de l'arròs, el morec, el blat i la soja. 4 arals. On se basen la major part dels organismes genèticament modificats? Amb aquestes 4 espècies. Soja transgènica, a l'arròs que parlem d'urat, etc. És un intent de controlar la producció per l'alimentació a nivell mundial. Qui controli aquestes 4 espècies, redueixi totes les varietats i s'implementi la seva varietat genèticament modificada com la més plantada a nivell mundial, controlarà l'alimentació de tot l'humanitat. Si controla l'alimentació del món, controla el món. D'acord? A l'arròs d'urat, perquè vegeu, la manca de vitamina A causa ceguera. Normal, es calcula 250.000 a 500.000 infants cada any queden cegos, ¿vale? I molts moren posteriorment. L'arròs GM daurat, què és? És capaç de produir beta-carotens que donaran la vitamina A, que són els pigments que estaven a les pastanagues, pobres verdures. No és un vitamin, no és un pigment que està, diguem, sigui artificial, sinó que es troba als aliments, en tots els aliments. Però per manca d'alimentació hi ha manca de vitamina A i per tant es queden cecs. La meva solució seria que tothom poguessin menjar tot això perquè no es quedessin cecs. No. Ells diuen que la solució als problemes de la deficiència és que per la pobresa i la falta de alimentació és inequilibrada, és que plantin aquesta patentada d'arròs daurat. Moriran igual d'alimentació, de manca d'alimentació, però moriran en pista, no moriran cecs. Aquest és el cinisme dels transgènics. Quines són les alternatives a casa nostra? Un cop ja parlant d'això i ja concluïm. Doncs, evitar destruccions agrícoles de qualitat. L'horta valenciana, per la pressió immobiliària al Baix Llobregat i al Maresme, han estat a dir, vosaltres, el Maresme, que l'ampliació de l'aeroport s'ha reduït, ja, al final han fet de Viladecans un pla, diguem, de protecció de l'agricultura a el que queda ja d'aquella zona, una zona que és sumament productiva, amb un sistema de reg que fa molts anys que estava fet i que estava molt a prop de Mercabarna. Si tu agafes un enciam i amb un ruc, en una hora podies estar a Mercabarna, al costat d'una població de 3 milions i mig d'habitants. Vosaltres sabeu la joia que és això? Doncs l'han destruït. I hem d'importar aquests productes des del Marroc. Això és un desenvolupament equilibrat. Això és una absoluta bestiesa. Passa amb el Maresme, passa a l'Horta Valenciana, etc. Destruir les zones productores i hem de portar de molts mils de quilòmetres aquests productes que estaven produint aquí al costat de casa. Bé, una altra alternativa que estan fent a Cuba, l'estan utilitzant moltíssim, és l'organització urbana i periurbana. Els sons que hi ha aquí al voltant, no? I que estan produint aquests aliments que nosaltres compraríem. Diversitat
compta monocultius. La vinya, l'olivera i la banyena són monocultius a la nostra zona que sempre estan en crisi. El preu de la vinya, el preu de l'oliva i el preu de la banyena. Sempre se'n veu que estan en crisi perquè són monocultius. La gent té que tindre diferents cultius. Té que tenir vinya, té que tenir olivera, té que tenir ametller, té que tenir l'altre, perquè si un any baixa un preu d'un, almenys se'l pot mantenir amb l'altre. D'acord? Els monocultius són una obsessió malaltissa. Potenciar la producció local de productes frescos de temporada. ¿Vale? Als mercats locals, anar a comprar, a l'hora de tindre diguem, eleccions municipals, plantejar als ajuntaments futurs que ajudin moltíssim a que s'augmentin i tinguin qualitat aquests mercats locals on venen els pagesos del voltant a produir, a comercialitzar, a vendre, ni a Navalls, ni a Reus, ni a Quisí. Podríem lluitar moltíssim a nivell local amb el tema dels mercats locals, que és el que estan fent a la zona alta els dimecres i els dissabtes els pagesos, no? A la zona alta de Tarragona. Xarxes de consum, agricultor consumidor, que n'hi ha moltes, menjadors escolars ecològics, etc. No empreses aquestes a càtering, sinó que el tema del menjador i de la cultura del menjar entri dins el tema educatiu dels escolars, els alumnes, etc. Transparència dels preus i dels orígens per trencar aquesta especulació que et fa comprar com a 5 o 10 vegades més el preu d'un que li han pagat al pagès, etc. Per tant, transparència en els preus, enfortir el teixit productiu local, donar facilitats a invertir en que els pagesos al voltant de les ciutats puguin produir amb un nivell digne i vendre amb un nivell digne, i la formació molt important dels productors i dels consumidors. I els projectes de cooperació, molt important, és que treballem en projectes d'agricultura per l'alimentació local, no per l'exportació, que siguin produccions per una agricultura sostenible, que hi hagi una eficiència energètica molt important en tot el sistema productiu, que a més de la producció agrícola se plantegi sempre al costat d'aquests projectes de cooperació al desenvolupament humà i rural, així que sigui integral, aquests productes siguin integrals per ajudar l'agricultura, que es potenci el cooperativisme i que tinguin un impacte amb el tema gènere i infància. Jo podria explicar ara molts projectes amb els quals hem participat on el gènere i l'infància és molt important i els resultats que tenen són espectaculars. Però si voleu un altre dia podem parlar d'aquest tema. Hi ha quatre fotos. Això és de Cuba. Això és a totes les farmàcies tenen els fitofàrmacos, són les fórmules per les plantes que tenen tradicionalment allà, i no solament se basen en medicaments de síntesi, sinó medicaments naturals, molta, i això ho tenen posat a les farmàcies i t'informen perfectament. Això són unes produccions, una mena de cooperatives locals que hi ha de l'agricultura periurbana, això de darrere és Colimar, que és un barri dormider de l'Havana, però allà tenen diversos d'aquests que estan fets en agricultura ecològica, llavors la gent d'aquí baix aquí, compra i se'n torna a casa seva, és com si fos un supermercat, però que realment són horts urbans, periurbans d'agricultura ecològica. Molt interessant. Aquí tenen els parterres, aquí tenen les cases, baixen, compren aquí, i són els parterres on fan els fems d'agricultura ecològica, no tiren fems inorgànics, sinó fems orgànics. Aquí tenim les papaterres, que amb una barreja de terres bones posen la papaterra i li tiren trossets de corc mullat 24 hores amb aigua perquè tingui cel·lulosa i produeixen uns fems que inclús els hotels de les zones turístiques els hi van a comprar, però tenen una capacitat de producció tremenda. Aquí tenim les papaterres. Aquí teniu un parterres per fet d'aquests fems orgànics que havien fet amb un projecte i després el pas d'un huracà, com acaben d'afectar dos huracans directes, com ens va quedar. I després treballar moltíssim amb bioplaguicides, plantes i bioplaguicides. Ells tenen 250 biofàbriques on produeixen Bacillus thuringiensis, Verticillium lecanis i fongs i nematodes entomopatògens que ataquen no a les plantes, sinó que ataquen a les plagues. Ho tiren i es consideressin un insecticida, un fungicida natural. Doncs tenen 250 biofàbriques treballant amb això perquè aporten més de 40 anys donant-li sortida a l'agricultura ecològica. I això és una cosa que hem pres moltíssim a Cuba i avui dia ho estan treballant en molts llocs a Latinoamèrica, a República Dominicana, a Colòmbia, a Guatemala, etc. És un altre dels peus importants que ens donaran en el primer o no alguna de les solucions i que vindrà precisament d'aquests pobres països que es treballem moltíssim amb aquests sistemes alternatius. Bé, deia Mario Benedetti que els èbils, de veres, nunca se riden i que un altre món és possible urgent.
M'hauria agradat moltíssim allargar-me una miqueta més, perquè a mi queda molt curta moltes coses, però bueno, es pot fer per tema, si voleu, altres sessions interessants i a veure amb el debat si surt alguna cosa. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, moltes gràcies, Gonçal. Jo m'entromet una mica per tancar també algun dels temes que has tocat, que has tocat moltíssimes coses. Una de les últimes diapositives que has exposat parlava d'això, no? de com plantejar la cooperació, has parlat de no forçar tant o de no dedicar tant a les produccions locals als països del sud per fer productes d'exportació, sinó fer producció perquè es quedi allà, diguem. Llavors, jo tenia ganes també, com recollint tot el que has dit, de fer com una mica aquest plantejament del tema del comerç just, que és una cosa que crec que encara estem assentant, que diguem que hi ha algunes propostes de pensament que el qüestionen o que els agradaria fer-lo tendir en un cert sentit, no? Jo us vull compartir una presentació on faig quatre punts sobre les concepcions històriques del comerç just i el que s'està proposant en l'actualitat, vale? I així també donem peu al debat, si us sembla bé. Per tant, ara comparteixo jo pantalla. Val. Suposo que ja deveu estar-ho veient i aquests punts bàsics dels que us estava parlant eren que la concepció tradicional del comerç just podríem definir-la com un concepte reduït de comerç just en tant que intercanvi nord-sud que es concentra en una llista de criteris en la producció. Promou una visió de la liberalització del comerç amb l'obertura dels mercats del nord als productes del sud. Promou la importació de tot producte que respecti els criteris de comerç just en la producció i persegueix l'increment de vendes de productes de comerç just fins i tot en supermercats. Val? I d'alguna manera, una visió, diguem, actualitzada d'aquest mateix comerç just i això també podria obrir un altre debat com molts dels que podríem veure en tots els temes que has exposat, Gonçal? Però que diu que en quina mesura hem d'ampliar aquest concepte que qüestioni fortament les relacions de comerç i inversions internacionals, que incorpora una perspectiva integral de la cadena de producció i distribució dels aliments, compromès amb la pròpia sobirania alimentària i agroecologia, que no importa productes que es produeixin localment amb components socials i ecològics equivalents, i que promou els circuits curts i de proximitat i denuncia el supermercadisme. Val? És aquesta visió que exposaves tu en una de les teves últimes diapositives i que crec que pot donar un peu a un debat. Podem parlar d'això, podem parlar també de moltes altres coses, però em sembla que és un diàleg entre el que hem concebut històricament com a comerç just i els conceptes que entenem ara de sobirania alimentària, no? Que de vegades poden entrar una mica en contradicció. Val? Jo ara us animo a tots els que esteu presents, les que esteu presents, em sembla que podeu veure vosaltres mateixes ara no sé exactament si vosaltres veieu la funció de demanar paraula. Jo ara, si puc deixar de compartir, m'orientaré millor. Aviam. Dejar de compartir, vale? No sé si en les funcions que veieu a baix, a la dreta, no sé si vosaltres... És que jo ara no ho veig perquè estic com en modo... com hoste, però si vosaltres... Algú em pot ajudar per demanar paraula o per crear una mica d'ordre? A veure... O simplement, si no ho puc veure així, potser podeu parlar pel xat i demanar paraula, si teniu ganes de fer alguna pregunta al Gonçal o si teniu ganes de fer alguna reflexió. O directament activeu el vostre micro i feu la pregunta, si tampoc són tantes.
però una mínima reflexió podia estar des del punt de vista del consumidor, no? Ens han acostumat de que el preu és el factor principal, per exemple, per la compra, no? de qualsevol producte, de qualsevol producte, de qualsevol aliment, no? I aquesta és una, diguéssim, la sensibilització del consumidor és un tema clau, no? Per passar a tota aquesta alimentació molt més sana, molt més local, molt més propera, no? Sí, tens tota la raó. El primer que mira tothom és el tema del preu. Però si tu t'hi fixes, a la diapositiva on hi he explicat la diferència del preu o l'augment del preu des del productor fins al consumidor, és impressionant. Per tant, si no ens plantegem nosaltres realment quin ha sigut el preu de cosa, és molt difícil, perquè a la millor tu te'n vas a comprar un preu més barat, però realment hi han pujat un 500% i un que és més car igual hi ha pujat un 400% al preu del consumidor. Llavors, una de les coses que jo sempre havia proposat en conferències al pagès era, i això ho vaig deixar anar 3 o 4 vegades, el que passa que el pagès també és molt especial, els hi vaig dir, per què no demanem, igual que és obligatori posar a l'origen, no es pot posar obligatòriament el preu en què se li ha pagat aquell producte al pagès? Uf, això van dir que no, perquè és clar, si el puc veure 5 cèntims més car que el meu veí, el pagès del costat, doncs jo això no vull que se sàpiga. Jo penso que això requereix de tota una normativa legal important per saber això, perquè si no, el preu així en absolut sí és el que a tu et costa. Però és que també és una enganyifa, perquè la millor aquest preu és una bestiesa, encara que sigui més barat, del que realment tu tindries que pagar, perquè el pagès li ha pagat tan poc i l'intermediari ha guanyat tant, que també és una bestiesa. Llavors jo penso que tindrien que anar al fons el tema. I és obligar que es coneixessin els preços de cost del pagès. El preu que li han pagat al pagès. Per saber quina ha sigut l'especulació dels que estan enmig, que és el que no sabrem mai. Vale, em sembla la Sara Antler ha aixecat la mà i també veig alguna altra mà aixecada, després la Laura, o sigui, si voleu parlar en aquest ordre. Vale. Càmera. Hola. Hola. A mi em sorgeixen molts dubtes, estic intentant ara mateix amb aquest. Jo ara mateix em trobo a Granada i estic a una cooperativa de i alhora Sara, també estic especialitzant. No sé, em sembla que tenim algun problema de micro o alguna cosa. No sé si... Aviam, ara se sent bastant malament. Vull dir, vigila que, com et mous o alguna cosa. El trec. Ara, vale, sembla que millor. Vale, parla ara. Millor? Sí. Ara, aviam que ho pujo. Res, deia que jo ara mateix estic vivint a Granada i aquí hi ha un moviment bastant gran de cooperació, bueno, de cooperatives agroecològiques, no? I estic fotuda fins al fons. I alhora també m'estic especialitzant en cooperació internacional o el desenvolupament sostenible. I doncs em generen molts dubtes, perquè és com a ciutadana i com a professional dubto quin és el meu rol. Si promoure una cooperació més local o més nacional, o si fer-ho a nivell internacional, perquè he descobert que també hi ha el FIDA, que és el Fons Internacional de Desenvolupament Agrícola, que treballa amb aquest model sud-sud, suposo que de no exportar aliments i de més. Llavors, se'm queda molt lluny, també com a professional, i penso, vale, quin és el meu rol com a agent actiu de la promoció de la cooperació i la sobirania alimentària? No m'ho havia plantejat com a tal, no? Però sí que és cert que hi estic bastant ficada. I doncs em salta això, si cooperació nacional, si internacional, si promoure cooperatives més locals, fins a quin punt si pot, com a ciutadana, si pot intervenir, no sé. Sí, la sobirania alimentària no és ni d'aquí ni d'allà, és de tot arreu. I per tant no tindries que fer una exclusió o una competència o una contradicció entre una cosa i l'altra. Jo hi he estat treballant tota la meva vida, 39 anys aquí, en agricultura, en sanitat vegetal, i està participant tota la vida en temes també de cooperació i sobretot de cooperació en sobirania alimentària, en altres coses també, però en cooperació en sobirania alimentària. És exactament el mateix model, perquè quan parlem de les produccions locals, pel consum local primer, perquè les persones que viuen en un lloc determinat tinguin capacitat de poder-se alimentar,
tant és que sí aquí com allà. D'acord? El que sí que tenim que caure és no caure en trampes de dir, bé, jo, per exemple, potencio molt l'agricultura ecològica. Llavors, m'interessa moltíssim que uns mangos que estan produint a Brasil en agricultura ecològica els puguin vendre aquí. Ei, l'agricultura, un mango portat de Brasil aquí és ecològic? Clar, llavors, aquestes petites contradiccions entre el que és la producció local i la producció en els altres països té les seves contradiccions que tu de seguida les veuràs, perquè ja veig que estàs posada amb el tema. Però no tens cap problema en participar aquí i allà alhora. No hi ha cap contradicció, al contrari. No hi ha una competència. Val. Em sorgeix aquest dubte de fins a on volem imposar un model occidental a... Llavors sempre estic així com donant-li voltes i no trobo. És que realment s'ha de respectar la forma de produir d'ells. Però, esclar, també has de tenir en compte que el model que amb ells se'ls imposa, neoliberal o globalitzat, també és el que estem imposant aquí. Quan t'he parlat de monocultiu, estic parlant del que passa a la vinya, el que passa a l'ametller, etcètera, i que passa exactament el mateix. El model neoliberal aplica tot arreu, però clar, allà té unes conseqüències determinades i aquí unes altres. Que els nostres empresaris vagin al Marroc a produir les baixoques tendes que poden produir aquí significa allà atur i aquí atur. D'acord? Clar, si tu dius, bueno, pots produir aquí i després exportar, perfecte, però primer que tot és l'obligació de que la gent local estigui lo suficientment alimentada. I després, si tu vols exportar a altres puestos, exporta, però el primer és la local. Tant allà com aquí. Gràcies. Sí, jo afegiria amb el comentari que ha dit la Sara, que hi ha una publicació de la xarxa de consum solidari que es diu Comercio Justo desde la Soberanía Alimentaria, herramientas para un análisis crítico, material para la educación al desarrollo, que ja ens organitzarem, ja ho faré constar a la Eva perquè us ho enviï a tots els que esteu inscrits i inscrites, i fa algunes reflexions en aquest sentit. I jo com a punt diria, com una part diguem, de la xitxa que ens dona aquest document, quasi que és com connectar en quina mesura la cooperació és adequada o val la pena, en quina mesura la proposta de projecte de producció d'aliments en una determinada realitat implica com un coneixement d'aquella zona, de retroalimentar la capacitat productiva de la mateixa gent que està allà, de les mateixes persones que viuen en aquell entorn, i no simplement diguem, els dona uns mitjans per fer una producció 100% exportadora. No? I llavors, o sigui, com amb aquesta filosofia de dir no, nosaltres ens impliquem amb aquesta realitat local i fem que no s'alteri o que no s'alteri negativament. No? Però passaré aquest contacte a la Eva i així us ho fa arribar a tots i a totes. ¿Vale? També I... només un detall és que moltes ONGs tenen a les seves webs moltíssima informació sobre sobirania alimentària. M'imagino que senten també, jo el que conec és Santa Pola, és que en té quantitat i té molts vídeos i tal. N'hi ha un que es diu Collites, cosetxes amargues, que és molt bo. Es pot passar tant en universitats i passar com en cooperatives agrícoles. És molt bo perquè t'aplica els diferents, a Nicaragua, els diferents cicles, el que és el cafè, després ve el cotó, etc., com creen tal, i després cauen a la pobresa, cauen a l'abandonament de les terres. És molt bo, eh? Collites amargues. I després, si voleu també saber de l'estat de la sobirania alimentària aquí a Catalunya, vam fer dos. Un que es diu Informe Arran de Terra, Indicadors de Sobirania Alimentària a Catalunya, el número 1, que parla molt des del punt de vista del consum, diguem, més urbà, però després el segon el vam fer amb el Departament d'Antropologia d'aquí de la URB de Tarragona, i es diu Informe Arran de Terra 2, Indicadors de Sobirania Alimentària a Catalunya, on parla inclús el tema de gènere i tot això, també els podeu, també és interessant, per si veiem quines circumstàncies ens trobem aquí. De totes formes, ja hi ha quantitat de vídeos, però aquest que us dic jo de cosetxes amargues és molt bo. Vale, li passem la paraula a la Laura o la Sara ha tornat a aixecar la mà, era referent a això, no? No. Vale, doncs Laura, tu mateixa, endavant. Ai, se'm veu? Ai, se'm sent o no? Sí. No? Sí, se'm veu també. Molt bé, Gonçal. Doncs res, moltes gràcies per tota aquesta explicació tan àmplia, que ha anat molt bé per refrescar conceptes i alhora per aprendre també de com està tota la situació actual. No?
A mi em preocupa una mica tot el tema de, més de pedagogia sobre l'alimentació i sobre el tema del cooperativisme actual, no? De tota la creixent que hi ha hagut de, o aquest reeixir de cooperatives, no a nivell de pobles, no? Que jo soc de poble i a Vilavella sempre hi ha hagut tota la vida una cooperativa, Nulles, a Bràfim, a tot arreu, però aquest altre tipus de cooperatives de, que promouen, evidentment, la sobirania alimentària i l'economia social i solidària, però sempre ho veig que tot queda en un pla molt intel·lectual. O sigui, em refereixo que jo soc treballadora social, no? I ara, amb l'actual crisi del Covid i des de tota la vida, que per la gent d'aquí, del nostre país, que és empobrida econòmicament parlant, l'aliment queda en el terme últim de tot. O sigui, les persones es preocupen o estan més preocupades per poder trobar feines precàries o per poder malviure en una casa i a l'hora de comprar aliments o bé són aliments de donació de Creu Roja o bé queda en un últim terme i, van, i la majoria de les persones empobrides econòmicament van a comprar en supermercats. Des dels serveis socials estem intentant fer pedagogia i una mica optar per aquestes persones puguin aprendre, no?, a comprar des d'un mercat local, des d'una sobirania alimentària, però és que és molt complicat que accedeixin amb aquest tipus de comentaris, perquè diuen que com si un quilo de tomàquets em costa un quilo, hi ha un euro en un supermercat X, no em puc gastar 3 euros en un mercat local que sigui ecològic, no? Per exemple, i en aquest sentit jo crec que totes les entitats ONGs que ens dediquem tant i que fem tant aquesta mirada cap a l'empobriment, no?, del nostre món, sigui del país que sigui, no entraré ara en nord i sud, en nord i sud, crec que és una crítica que no ens estem autoqüestionant, no? I que moltes de les persones actualment a l'hora d'anar a menjar és l'última opció, o sigui, és igual, anem a qualsevol supermercat i comprem a destajo, no? I aquí falta un recorregut encara molt llarg. Jo crec que som 4 persones privilegiades, entre cometes, no?, que podem optar a cooperatives, que podem optar a un mercat local, no? Si ets de ciutat, jo crec que els pobles, jo que soc de poble, que vaig a menjar a casa de la meva mare, menjo productes locals i als pobles això és molt més fàcil, és molt més entenedor, no?, que a les ciutats. Només volia fer aquest comentari. Molt bé. Bueno, si voleu dir què penseu, també m'agradaria. Gonçal, i vols... Bueno, el tema de les cooperatives de consum, jo tampoc no entenc per què tenen que ser els productes molt més cars que el producte normal, diguem, el de l'agricultura convencional. Això en primer lloc. No té per què ser molt més car, podria ser una miqueta, però no té per ser molt més car, perquè el producte aquest normalment, si tu el vas a comprar, o sigui, si tu te'n vas a comprar un producte ecològic al Corte Inglés, jo conec el cas d'una ceba que s'ha produït a Anglaterra, que s'ha bullit a Alemanya, que s'ha amputat a França, han posat en el pot i es ven aquí. I es ven com a agricultura ecològica complint les normatives als 4 països. No conec un cas. Vull dir, això no és agricultura ecològica i té un preu increïble, no? Però els pagesos que venen aquí, que n'hi ha 3 que fan agricultura ecològica, que venen aquí dalt, els preus tampoc no penses que són tan dispars com els preus normals, dels altres, diguem, venedors que estan aquí al mercat d'aquí. No té per què ser, més te dic una cosa, els que venen agricultura ecològica moltes vegades ho van a comprar al mercat del camp i després ho venen aquí. I n'hi ha que tenen la seva producció, però és clar, un pagès no pot tenir producció de fruita, de verdures, a tot, allà on hi ha una part que seva i l'altra que la porten. El que va al mercat de camp ha tingut que passar per diverses mans i ha tingut que pagar. Però el que fa agricultura ecològica normalment l'ha produït ell o un company del mateix poble que li donen ell perquè li vengui. Per tant, al marge aquesta diferència entre el producte, el que ell tindria que rebre per aquest producte i el que em ven a mi, no ha passat per tant de mai, no té per què ser tan distant. Una cosa sí m'agradaria, i és que tots els mercats, el de Valls, el de Reus, el de Tarragona i tal, la gent que fa agricultura ecològica tinguessin posat el preu de cada producte i que no tinguessis que anar preguntant el preu del producte. Tindrien que ser inclús més serios i més transparents que tot l'altre tipus de venda de productes agrícoles en els mercats. I això seria molt important. Va, jo ara... O sigui,
dono una mica, porto el que estava comentant la Laura, que sí que em sento identificat amb això que dius, no? Que de vegades encara som uns pocs privilegiats els que tenim la capacitat de qüestionar-nos què és el que mengem i intentar com posar remei a això. Però, o sigui, vull posar només una pinzellada, un matís, perquè és una de les línies que estem seguint a Setem, val? I que és el que anomenem la compra pública socialment responsable, val? Que això, o sigui, nosaltres ara és una de les línies de Setem, no? Però ho has introduït tu, Gonçal, quan parlaves de totes les possibles possibilitats de dir nosaltres què podem fer, no? Participar en a comprar als mercats locals o participar a les xarxes de producció-consum, no? O les cooperatives de producció agrària ecològica, etc. Has parlat dels menjadors escolars, no? Que és un exemple concret del que nosaltres, des d'una perspectiva alimentària, entenem que podria ser la compra pública socialment responsable, no? Però és veritat, només com per apunt, ara no tinc les dades al cap, no? Però en termes de despesa pública, l'Estat o el conjunt d'administracions representen una quantitat de despesa increïble. I en molts sectors, en alimentació, en teixit, en materials informàtics, etc. No? I molta de la bibliografia defensa el fet de que la mateixa compra pública pot representar un punt d'inflexió en la mesura en què si les mateixes entitats públiques dediquen una despesa important, en aquest cas estem parlant d'alimentació, a aquest tipus de productes, el que fan és fer tendir al mercat i, a més, donar facilitats a les organitzacions i als productors i productores que estan fent aquest tipus de productes, no? Llavors, és també una de les línies d'impuls que pot servir per fer veritat, no? Aquestes realitats productives i realitats de consum, no? Que nosaltres, individualment, o en les organitzacions polítiques de les que participem, o fent la incidència que creiem que podem fer, demanem a les nostres representants polítiques que tinguin una despesa en aquestes línies, en les mateixes línies en les que nosaltres individualment ja estem actuant, no? Simplement això. L'agricultura ecològica té moltes subvencions, eh? Moltes subvencions, eh? El que passa és que es tindria que treure aquest concepte del cap i intentar fer que aquesta agricultura fos més bàsica, fos més comprensible i que no es fes una producció, jo m'imagino el que vol dir la Laura, que no es fes una producció elitista per un consum elitista, perquè si acabem així mai serà una alternativa a l'agricultura industrial. Té que ser una producció popular per un consum popular i no elitista. D'acord? Molt bé, és exactament... Exactament és el que jo volia dir, no? O sigui, que la nostra població més empobrida econòmicament parlant és la que menja més malament en quan hi entren moments de crisi. Actualment és brutal, i obres, vas en qualsevol casa com a treballadora social, obre la nevera i està ple de productes envasats de l'Àfrica, de tot arreu, o sigui, no hi ha verdures, tot està envasat. Es menja fatal en temps de crisi i sense temps de crisi. O sigui, la meva preocupació sempre ha estat aquesta, o sigui que ho trobo una mica d'èlit, no? Tot aquest concepte encara, quan entres, jo què sé, vaig a la Selva del Camp i me'n vaig a una cooperativa a comprar avellanes, per exemple, no? Jo hi puc anar, però qualsevol persona econòmicament molt més empobrida no és que no hi anirà. No hi anirà ni sabrà què és aquest concepte de cooperativa. O sigui, sempre he pensat que s'hauria d'apropar molt més, no? Tot aquest concepte de sobirania alimentària al nostre sud d'aquí o les persones més empobrides que tenim el nostre país, els nostres barris, més el nostre abast, no? I també penso que la Generalitat o els governs o l'administració pública hauria de, no tant de treure diners privats per alimentar i nodrir cooperatives, sinó que ells mateixos tinguessin un concepte molt clar del que és la sobirania alimentària i de promocionar això entre la seva població. Crec que seria una de les solucions, crec, potser
més pràctiques i més fàcils, no? I caure i deixar aquest concepte més intel·lectual, potser no tan elitista, que també penso, però i arribar més a totes les classes populars de tot arreu, que crec que actualment no s'hi arriba, crec. És una opinió, només. Estic totalment d'acord. Jo penso que, a més, és una de les exigències, o potser la primera que tenien que fer, que estem sensibilitzats amb això, és que hi haguessi la inversió pública que deia el Bernat fos destinada a crear aquest camp. No subvencionar el producte agrícola, sinó aquest camp. Crear aquest camp. Formar i crear les possibilitats que el que produeixi això ho pugui vendre a un preu raonable perquè la gent que ho pugui comprar sigui la major part de la gent. I explicar-ho, sí senyora. Jo estic totalment d'acord amb això. Vale, veig que la Sara encara ha demanat paraula. Sí, jo volia afegir un apunt i és que a banda de sí que potser les cooperatives rebessin subvencions i més diners de l'Estat, també s'hi pot fer un enfoc diferent a través de la mateixa cooperativa, no? Perquè pot ser una cooperativa de consum o pot ser una cooperativa autogestionada. Nosaltres, per exemple, que ens hi trobem amb aquest dubte de ostres, si fiquem preus molt alts, la gent no compra les cistelles. El que estem fent és ficar uns preus prou baixets. Jo, per exemple, pago 15 euros al mes i tinc cada dimecres una cistella de verdura de temporada, amb el compromís d'haver d'anar a treballar a l'horta un parell de cops al mes. Som un total de 150 persones i hi ha 3 persones contractades, no? El contracte, o sigui, els diners que reben de sou ve de la quota que paguem de sòcies. Llavors és com fer pedagogia de, estàs menjant aliments que tu mateixa estàs plantant, que tu mateixa estàs treballant i alhora pagues molts pocs diners. És com allunyar-nos una miqueta la idea de que el menjar eco o agroecològic és car. No, llavors, jo crec que depèn també una miqueta de la visió. Per altra banda, hi ha altres cooperatives que evidentment són de consum i el preu de la cistella és bastant més alt, però crec que des de dins també s'hi pot fer aquest canvi de paradigma. Trobo. Sara, tu qui coneixes tota la gent de los pueblos blancos a Cádiz? Allà hi havia una sèrie de cooperatives molt importants fa 8-10 anys de producció així. T'ho dic perquè hi havia gent molt interessant per allà. No ho conec perquè a Cádiz és l'única província que no hi he estat. Però aquí, per exemple, a tot el Valle del Lecrín, nosaltres tenim les hortes a Durcal. I és una zona preciosa, surten uns aliments brutals. I al Valle també hi ha moltíssimes cooperatives. I també el que fem entre nosaltres és fer aliances amb la gent del pa, amb la gent del formatge, de manera que si la nostra horta només ens dona hortalitza, ja no sé parlar català, ens dona verdures, comprem la fruita a un altre, un soci. Llavors també nosaltres paguem a preu de... Si no paguem un preu exagerat per les taronges, per exemple, no? Perquè fem aquestes aliances. Llavors, de lo que conec d'aquí m'encanta. A Córdoba he sentit que també hi ha moltes, o alguna cooperativa molt potent, però de Càdiz no ho conec, ho buscaré. És molt interessant això que estàs dient. Aquestes xarxes així horitzontals són molt importants. Molt bé. No veig gaires mans alçades. No sé si forçar una mica l'Helena. No tens ganes de fer algun tancament, algun comentari, Helena? Estàs bé? No, aquí també. Vale, escolteu, no sé si algú té més ganes de fer algun comentari. Gonçal, no sé si vols fer algun tancament. Jo m'he adonat que no se m'ha gravat la primera part de la conversa i, per tant, perquè quedés gravat, volia tornar a agrair públicament a totes les persones assistents, a l'Ajuntament de Tarragona, al Departament de Cooperació i al Gonçal, com a ponent, i a Entre Pobles. Vale? No sé si vols dir alguna cosa, Gonçal? Bueno, que, clar, quan expliques tot això, la gent hi entra una mica de depre. Després, diure el sobirà alimentari ho veu molt difícil, però això és el pa de cada dia. El que és molt important és tenir sempre molt clar que les opcions passen per un control públic de el tema de la terra, passa pel tema de l'aigua i passa pel tema de la biodiversitat. I que nosaltres aquí el que podem potenciar és la producció local dels pagesos que tenim al voltant, que estan en una crisi tremenda, i la venda i el consum local en els nostres pagesos.
i que això tenim moltes possibilitats d'incidir políticament, sobretot des del nivell municipal. I que, per tant, tenim molt de camp a fer, no ho vegem una muntanya perquè és molt senzill de fer-ho. El tema dels menjadors escolars vam treballar moltíssim en el seu moment, per uns menjadors escolars ecològics, i entraven dins de tot el tema, diguem, formatiu del col·legi, i també és un altre camp molt interessant, però clar, la cosa va subvenció, temes d'empresa catering, no? Que és un bé, pum, ja fora. El catering se tira una quantitat d'aliments increïble, és una cosa que avui dia no ens podem permetre. Però esclar, això el Departament d'Ensenyament té que ser conscient que costa una miqueta més, però bueno, la formació dels crios i el canvi de paradigma amb el tema de l'alimentació t'ha de començar per aquí, per l'escola. Molt bé. Eva, no sé si volies dir alguna cosa. Bé, doncs només que, bueno, que gràcies, que un plaer, Gonçal, que, bueno, jo he après un munt de coses i de tots aquests informes, no sé si el PowerPoint també el voldries compartir o el que, els informes, si més no, que s'han estat parlant al final, si voleu, us els faré arribar a totes les persones, vale? O sigui, fem una sistematització amb el Bernat i el Gonçal i demà, demà o dilluns us el teniu per correu electrònic. Vale? D'acord, moltes gràcies. Gràcies. Vale, moltes gràcies. Doncs jo donaria la xerrada per acabada. Gonçal i Eva, si voleu quedar-vos un momentet, que us despedeixo i dic adéu a tots i a totes. Moltíssimes gràcies. Molt interessant. Moltes gràcies. Bona adéu, nit. Adéu. Gràcies. Gràcies. Espereu un segon.